Amb aquesta visita sentimental al meu poble, recordant els orígens dels 100 llibres publicats aquests 40 anys, volia parlar un moment de falliment, Memòries de Miquel Costa i Llobera, publicat per el Gall Editorial, 11 anys, i també de les novel·les Coran B, el dietari de Joan Sant, que va publicar per l'editor de Lleida, el de l'Ident de Chopin i Llobera, que va publicar Pro Edicions, i sobretot El poeta il·luminat, que també va ser una espècie de dietari novel·lat de l'escriptor de Pollença. Per què vos vull parlar d'aquests llibres? Més que res, veure l'entrada de la biblioteca de la Pobla m'ha fet pensar en totes aquelles lectures inicials de l'adolescència, els 14-15 anys, quan realment comença a entendre una mica llibres i llegeixes, i m'ha fet pensar en aquelles lectures, d'aquelles llibres que trobaves a vegades molt antics, algun d'entendre sobre el públic, però fins i tot d'editats d'entendre edicions com la Rivera, a les pàgines de Jan Tolstoi, de Dostoievski, alguna cosa de més Stendhal, que mos era molt difícil d'entendre, i sobretot ja novel·les Masquibanya, que era un home que enteníem molt bé, no? Però sobretot aquelles novel·les de Tolstoi, aquelles novel·les juvenils d'en Juli Verne, el viatge al centre de la Terra, el viatge a la Lluna. Jo crec que entrar per aquesta porta, la biblioteca de la Pobla, entrar a l'univers dels llibres, els milers de llibres que hi havia en els anys 50 i 60 darrere aquesta porta, era com entrar a un món fantàstic, un món per nosaltres desconegut, que nosaltres sempre havíem llibres, però n'hi ha alguns, no? Però aquest món inabastable de la literatura universal, de la literatura espanyola, d'algun llibre tot dels clàssics mallorquins, és a dir, podries trobar les Horacianes d'en Costa i Llobera, coses d'en Llorenç Ribé, en fi, les rondades. És a dir, aquí realment comença la meva vocació literària. És a dir, les hores baixes, després de classe, després de l'institut, venint aquí a llegir els clàssics, condicionen totes aquestes novel·les de les que hem parlat, no? De Falliment, Memòries de Miquel Costa i Llobera, el de Rivent de Chopin i Joan Sant, el Crepuscles més pàl·lids, l'Amagatall, tot el que he anat publicant aquest 40 anys. Fer aquesta gira sentimental pels carrers, pels edificis, per les cases on hem viscut, per allà on hem estudiat, per allà on hem après a llegir i escriure, mereixia, crec, un homenatge a un edifici, a un indret, a una biblioteca que tant ha fet per la cultura dels poblers i que tant recordam, i jo personalment, com a base i fonament de tota la meva formació.